En Yusuke Urameshi mor en un accident de trànsit per salvar la vida d'un nen. Per aconseguir tornar a la vida, ha de tenir cura de l'ou d'un monstre del món espiritual que s'alimenta d'energia humana. Si el comportament d'en Yusuke no és bo, de l'ou del monstre en sortirà una criatura infernal que el devorarà i en Yusuke no podrà tornar mai més a la vida. El foc que crema, el vincle dels amants. Au, va, què et penses? Que em deixaré devorar per una cosa com aquesta? Doncs ja ho saps, el que has de fer són moltes coses bones. Em venen ganes de vomitar sentint coses com aquesta. Has de fer moltes coses bones. Em permets que et digui que tens una ment molt retorçada? Amb aquesta actitud no podràs tornar a la vida. Quins acudits, donar-me un ou com aquest per posar-me a prova. En Koenma sí que té una ment retorçada. No diguis aquestes coses. I si les dic, què passa? Es veu que el príncep Koenma ha enviat un inspector perquè et segueixi i l'informi del que fas. Ha enviat un inspector? Què vols dir? Ja és aquí. I on és? Ah! Però es pot saber qui ets, tu? Sóc la inspectora. Ets tu? T'ha enviat a tu el príncep Koenma? Em dic Sayaka. Quina mena d'inspecció pot fer algú com tu? Bé, això és secret. Quina noia és la teva nòvia? Què vols dir, la meva nòvia? Que no és la Keiko. La Keiko? Amb ella som amics des de petits. No et pensis el que no és. Mira, és allà. Quina és? És la del mig. Aquella és la Keiko? No m'ho pensava que seria una noia tan guapa. Per què no? I ella en té ganes realment que el seu amic Yusuke torni a la vida? Si la gent del teu voltant no desitja de tot cor que tornis a ser viu entre ells, no té cap sentit per tu tornar a la vida. No entenc què vols dir si comences a parlar de coses tan complicades. I a més, com vols que sàpiga si la Keiko vol de debò que jo torni a ser viu? Sí que ho vol. La Keiko sempre posa una cara d'enfadada com aquesta i em comença a dir: Yusuke, a veure si algun dia et deixes caure per l'institut. Potser té ganes que torni a ser viu per poder-me rondinar de valent un altre cop. Ja n'hi ha prou, Yusuke. Per què has de dir aquestes bestieses si no són veritat? Sayaka, el que passa és que té vergonya. En realitat, la Keiko està ben boja per en Yusuke. Sí? Prou! Per què no tanques la boqueta? Què passa? Que potser no és veritat, Yusuke? De vosaltres no en trauré res. Si ho vull saber, ho hauré de descobrir jo mateixa. This is my youngest son. He's living outside the town. He's happy with his wife and children. Oh, wonderful! Perfect, Miss Keiko. Very good! Keiko, sisplau, deixa'm copiar els deures de mates. Ni pensar-ho. Els deures els has de fer tu. Keiko, explica'm això. No em surt de cap manera. Si és ben fàcil. Treu molt bones notes. És bona en els esports, és força popular. Ho té tota aquesta noia. Pel que he vist, potser sí que és només en Yusuke el que està enamorat. Quina barra! Quin noi més guapo que ve. Yukimura. Sí? Podem parlar un moment? Sí, esclar. Des que vaig entrar a l'institut em vaig fixar en tu. Vull dir que m'agrades molt. Vols sortir amb mi? Seria molt feliç. No, ho sento. No? Per què? Que potser t'agrada algú altre?
Doncs sí. Jo... La joventut! Què, Yusuke? Deus estar content. Burra, no vagis tan de pressa. No ha dit qui és el noi que li agrada, eh? Ui. Però, Yusuke, per què ho vols amagar que us estimeu l'un a l'altre? Ai! I com és que tu ho saps tan bé? En principi sembla que a la Keiko en Yusuke no li desagrada pas, doncs. Ostres! Què és això? Oh, en què deu estar pensant la Tsuko? Si ja no hi ha ni lloc per passar. Oh... Keiko, surto un moment, que pots vigilar en Yusuke. Tornaré aviat. Però, de què va la Tsuko? Yusuke, has tingut mala sort amb la mare, eh? No t'hi fiquis. Ah! No pot ser! Si hi ha brossa damunt d'en Yusuke i tot! Una cosa és que sigui vaga i l'altra que sigui una porca, per favor! Ah! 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 Ui! Ah! Ah! Yusuke! Estàs bé, Yusuke? Oh, si no vinc a vigilar-lo cada dia, el seu cos es posarà malalt abans que hi torni el seu esperit. Ah! Si té la cara plena de brutícia! La Keiko ha vingut per veure com estava el cos d'en Yusuke. Ja té la cara ben neta. Keiko, et vols aprofitar d'algú que no pot oposar cap resistència? Deixa-la, que aquesta és una oportunitat per saber si t'estima o no. Que no ens pot sentir. Avís de l'associació de veïns a tots els ciutadans. Avui el grau d'humitat és molt baix i el perill d'incendis és molt alt. En poques hores hi ha hagut diversos incendis en aquesta zona. En aquests moments hi ha 2 cases que cremen al districte segon. Us preguem que tingueu la màxima precaució. Just a temps! Visca l'associació de veïns! Oh, en què devia estar pensant ara jo? Què volia fer? Oh, la mare m'havia dit que anés a comprar. Ja netejaré després d'anar a comprar. Ha sigut molt romàntica aquesta escena que hem vist. Au, tu ja t'estaves posant vermell, Yusuke? Oi que sí, oi que sí? Què feia aquell? Surt fum! Sembla que hi ha foc, oi? Hi ha un incendi! Però què fa, ma mare? Ha deixat la porta i la finestra obertes. El foc va prenent amb les escombraries. No pot ser, el meu cos també es cremarà. Aixeca't, va, et moriràs. Aixeca't, vinga, aixeca't. Esclar, hi puc entrar i aixecar-me. No podràs, no ho pots fer fins que no tornis l'ou. Doncs digue'm què puc fer. Li has de dir a algú. Esclar, en Cuba pare. Massa tard, ja no tenim temps per buscar-lo. Vaig a veure si el trobo. Merda, a veure si algú se n'adona aviat.
altre segon! Hi ha incendis per tot arreu. Els bombers no podran anar a apagar-los tots. Es veu que ja és la 5a casa que es crema. Això és terrible. És a la zona de la casa d'en Yosuke! No pot ser! A l'atac! Té! Oh, Yosuke, per què et vas morir? M'hauria agradat apallissar-te algun cop! Kubabara, de pressa! Té! Vinga, Kubabara! Espavila't! Ai, què és aquesta esgarrifança? De pressa, hi ha un incendi a casa d'en Yosuke, l'has de salvar! Hi ha alguna cosa que no m'agrada. No sé si serà a temps. Tornaré. M'has d'esperar. Yosuke! Mireu, la Keiko ha tornat! Ha tornat? Deixeu-me passar! Hi ha una persona dins! Deixeu-me passar! Prou! Deixeu-me anar! Vol entrar! Keiko! Yosuke! Però què fas? Deixa-ho estar! Ves, tant no fa el que li passi al meu cos! Surt de la casa! Però sense el cos no podràs tornar a la vida! I per què vull tornar a la vida si la Keiko és morta? No podrà sortir, que l'he deixat entrar, s'apagarà amb el fum! El foc ha arribat a la porta. Ja no s'hi pot fer res, la noia no podrà sortir. És la casa d'en Yosuke. Kubabara, hi ha la Keiko. Què dius? Que hi ha la Keiko? Quina Keiko? Vols dir la Keiko Yukimura? Sí, aquesta Keiko. Yosuke! Yosuke! Hem de sortir de pressa! Botan, sisplau, com els puc ajudar? Ho sento molt, jo no tinc cap poder. Hi ha una manera. Hi ha una manera d'ajudar-la. Quina manera hi ha? Em sembla que en un cas com aquest podries provar de fer servir l'energia de l'ou que portes. L'energia de l'ou? Tinc entès que l'has de llançar dins de les flames, però... Però què? Digues de pressa! Si es consumeix tota l'energia de l'ou, després és possible que tinguis problemes. Que potser vols dir que si es consumeix tota l'energia en Yosuke... Això mateix. No podrà tornar mai més a la vida. No podré tornar mai més a la vida? No podré tornar mai més a la vida. Sí, t'hauràs mort per sempre. Si aquest ou es mor, no podré tornar mai més a la vida. Keiko!
He aconseguit sortir! Ajudeu-lo! És un miracle! És increïble! Ostres, que bé! Al final no els ha passat res. Sentiu? Per fi arriben els bombers! Keiko, què és això que arrossegaves? Doncs... És el! Tranquil·litza't, sisplau, ja t'ho explicaré després, però ara ens l'hem d'endur. No entenc de què va tot això, però anem! Marxem! Ostres, per què li agafa la mà ara en Kuwabara a la Keiko? Tu, Kuwabara, què són aquestes llibertats? Yusuke, escolta'm un moment. Ara tots els teus dies seran amargs. Sí? Molt amargs. Ja no podràs tornar a la vida. Amb el temps no sé de qui s'enamorarà la Keiko, però ho farà. I ho hauràs de veure sense poder-hi fer res. Pobre Yusuke. Esclar, és veritat. Ja no tornaré mai més a ser viu. Ho sabia que podia passar. Ho sento molt, Keiko i Kuwabara. Si no hagués sigut fora quan ha començat l'incendi, Keiko, no se t'haurien cremat els cabells. Tant me fa. El més important és que no li ha passat res al cos d'en Yusuke. I quan era dins, enmig del foc, he pogut veure com les flames s'apartaven i m'obrien un camí. Segur que ha sigut en Yusuke qui ho ha fet. Encara no m'ho puc creure! Que te n'hagi sortit d'aquesta. Yusuke, el que has de fer és posar-te bé, ben de pressa, eh? Ostres! Per què m'havia de tocar la mare més idiota de tot l'univers? Escolta'm bé, mare, i ja no podré tornar mai més a la vida! Pobre. No s'hi pot fer res. És el destí que ell mateix ha triat. Si tot s'ha acabat, ja em podeu portar on vulgueu, al cel o a l'infern! Au, va, Yusuke, no et desesperis. Què? Koenma! Príncep Koenma! Sayaka, he rebut el teu informe. Yusuke ha resultat ser més ferm del que em pensava. Volia descobrir si realment les persones del teu voltant desitjaven de tot cor que tornessis a la vida. Però gràcies a això que ha passat, he pogut veure clarament la noblesa del teu caràcter, de manera que et permetré tornar al teu cos. De debò? Si no haguessis llançat l'ou a les flames i haguessis deixat que la Keiko morís cremada, sens dubte de l'ou hauria sortit un monstre que t'hauria devorat. Però has llançat l'ou sense dubtar ni un moment. És possible que, a més d'haver tingut una mort que nosaltres no havíem previst, tinguis un poder que no arribem a comprendre. Per això et permetré tornar a la vida i observaré de prop aquest poder. Què? Què has dit? Així doncs, en Yusuke! Príncep Koenma! Bé, fins llavors, aquest ou me'l quedo jo. Sí! Yusuke! Yusuke, podràs tornar a la vida! Que bé! Que bé! Prou! Prou! Va, deixa'm que em fas pessigolles! Deixa'm anar!